Fantàstic, majestat! Extraordinari! Quina punteria! Fantàstic! Jo t'estimo, dolça pastoreta, i jo sóc el rei. No perdis, doncs, el temps amb aquest carboner. Sóc el rei, t'estimo, i ens hem de casar. La cosa és ben clara. Una pastoreta i unes... No us amoïneu per res. Si les coses es compliquen, em crideu. Em presento i ho arreglo tot. Però com t'hem de cridar? Crideu ocell i l'ocell es presenta. El rei Carles 6 i 2 fan 8 i 8 fan 16 de taquicàrdia. Atenció, atenció, una bona recompensa. Atenció, atenció. Una pastoreta i unes xemeneies de no res. De no res. Ocell! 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 El rei Carles 6 i 2 fan 8 i 8... No us quedeu aquí, veniu amb mi. Pugeu a l'ascensor, que s'engega de seguida. Jo me n'encarrego. Atenció. Senyors! Pastora i escura xemeneies, bona recompensa. Jo resoldré el cas. On són? Allí dalt, senyors. Veniu amb mi.